So, we come to our final session of the day. We're not saying we save the best till last, but this is Molt bé, arribem a l'última sessió del dia, que sens dubte serà molt interessant. Anirà sobre regeneració i revolució. És un plaer presentar-vos el meu amic John Elkington. En John Elkington és el padrí de la sostenibilitat. He treballat en l'àmbit de la sostenibilitat mitja vida, 25 anys, i en John ha liderat la meva inspiració. Ha produït o ha publicat un llibre cada any en els últims 25 anys. És un autor prolífic i, a més, té sabidoria, una miqueta de frustració acumulada i també molta paciència per tal de superar desafiaments amb un cert nivell de calma. Va fundar una agència, Chief Pollinator, l'any 2008, per tal de traçar un pont en aquesta bretxa d'innovació en tots els àmbits que hem debatut avui i els principals incumbents. És un plaer donar la paraula al senyor John Elkington. Hola, buenos días. I'm going to start with an experiment. M'agradaria començar fent un experiment. El tema que ens porta aquí avui és la regeneració i la revolució, o en l'altre ordre. És bastant difícil veure-us, només veig aquells que s'estan vantant. Però us faré una pregunta. Si haguéssiu de triar entre un d'aquests dos conceptes, només un, revolució o regeneració, què escolliríeu? A veure si podeu aixecar la mà, a veure quin concepte doncs ressona més amb tothom. Revolució. Molt bé, semblaria que hi ha un públic molt revolucionari. I la regeneració? Doncs bé, està bastant equilibrada la guerra civil. Molt bé, no hauria de parlar de guerra civil, és veritat. Molt bé, aquest és el tema que ens ocupa avui i el que farem serà, en primer lloc, la Cati m'ha demanat que faci una breu presentació de la meva perspectiva sobre aquest tema, no? I els reptes i desafiaments i oportunitats que tenim per davant i després aniré presentant els ponents. Tenim, de fet, uns ponents fantàstics i crec que serà un debat més aviat informal. Espero, de fet, que sigui un debat informal. Durarà aproximadament entre 60 i 75 minuts. I si realment en teniu moltes ganes, ens podem allargar una mica més. Us explicaré per què ho dic. Començo, si us sembla. Això no funciona. A veure si aconsegueixo que funcioni. Potser és que ho he de demanar. Funciona, aleshores us parlaré d'aquests dos conceptes. I jugarem amb els dos conceptes, breument. Per començar, m'agradaria ensenyar-vos aquesta imatge. Segur que coneixeu l'Àlex, és un futurista de Califòrnia, i simplement m'agradaria dir que la seva perspectiva, que comparteixo, és que el que era una agenda marginal a la societat, als negocis, als mercats financers, etc., s'està convertint en el nucli de la qüestió. I això, evidentment, té repercussions molt rellevants que debatrem. Existeix una revolució? Encara no, però a poc. Aquí veurem algunes imatges de fa un parell d'anys sobre incendis. Aquest any em sembla que també n'hi ha hagut bastants, Aleshores, què liderarà la nova revolució industrial del futur? Doncs crec que això també generarà ganes de regeneració. Aquest mapa mundi. Aquest és el mapa de temperatures que hem viscut. A la Índia, per exemple, s'està parlant de l'any sense primavera. És un any que és tot estiu. No és ni tan sols un tema que afecti només a un país o a un continent, sinó a tot el món. I és força curiós sentir el secretari general de les Nacions Unides, el senyor Antonio Guterres,
insistir públicament que el sistema està cabrat, que el sistema d'extracció de carburants ha acabat, o ha d'acabar. Això no hauria estat possible fa uns anys. És un altre símptoma que cada cop hi ha més ganes de canvi profund. És aquest el canvi profund que va preveure Fidel Castro i el Che Guevara? No ho crec, o serà un canvi més aviat diferent. Jo diria més aviat que la revolució té una història complexa, i això ho sabem perfectament. Normalment comencem les revolucions amb la millor de les intencions, però quan colpegem aquells que representen el sistema de manera prou forta, doncs tot canvia. Desgraciadament, el que ens planteja la història és que quan colpegem l'enemic, entrem en una guerra i aquesta guerra dura molt de temps. Malauradament, aleshores, això sens dubte és un altre exemple, no? L'arc de la revolució russa, d'alguna manera, és una lliçó que hauríem d'aprendre. Quan jo penso en el punt en què ens trobem, aquest és un diagrama de fa 5 o 6 anys, i bé, és un gràfic que vol il·lustrar la situació en què ens trobem en tant que espècie. I el que crec que està passant, i això evidentment serà molt inspirador per al debat, el que jo crec és que l'ordre antic en què tots vam néixer i que tots vam donar per garantit un ordre que es deriva de la Segona Guerra Mundial, Bretton Woods, el Pla Marshall, i que inclou les Nacions Unides i el Banc Mundial, així com aquestes altres institucions, s'està començant a anar a pic. I la història mai no és una guia afinada per entendre què passarà al futur, però la història ens diu que quan comença la decadència s'accelera. Això es deu al tema que hi ha, lluites de poder, la Xina vol el seu propi Banc Mundial, etc. I això també es deu a que en tant que comunitats, en tant que societats, hem oblidat la importància de les institucions que es van construir després d'aquest període molt intens que són les guerres mundials, i no vam invertir prou en aquestes institucions, les vam donar per sentades i en realitat resulta que ara estan morint. I el que passa aquí, en aquesta tuberia, és que les persones del carrer estan ansioses, cada cop tenen més por i en moltes ocasions estan enfadades. Per tant, crec que els partits polítics populistes, i la setmana que ve aniré al Brasil, perquè hi haurà un procés electoral, allà hi tenim el Bolsonaro, que és una mena de Trump brasilenys, en contra de Lula, que no sabem què seria Lula si torna al poder, però és igual. És un d'aquests moments en què tot està en joc. La bona notícia, dins d'aquest context una mica depriment, és que estem en una era en què hi ha diferents ordres que s'estan començant a pronunciar, i moltes de les persones que participeu d'aquest festival arreglant el futur esteu implicats en aquestes noves plataformes, iniciatives i experiments. Crec que estem vivint també un temps molt fantàstic per viure i per treballar. Jo crec que la història ens suggereix que el nou ordre mundial normalment no s'arrela en el mateix indret on es va arrelar l'antic ordre, per tant no serà ni a Europa ni als Estats Units. Evidentment, tenim la pandèmia per la Covid-19 i crec que una de les lliçons que hem extret de la pandèmia per Covid-19 és que hi ha debilitats sistèmiques, disfuncions sistèmiques en els sistemes de què ens hem dotat. I, en certa mesura, el conflicte a Ucraïna, la guerra a Ucraïna, també ve a posar-ho de manifest. Durant molt de temps ens hem dit que ens dirigim envers un període de pau i seguretat i potser això ja no ho podem afirmar. La meva
opinió és que el conflicte a Ucraïna és l'inici d'una era de tensions geopolítiques. Podria ser Taiwan o altres indrets. Doncs aquest és el context. Cada cop hi ha més fragmentació política arreu del món. I probablement haureu vist el senyor Stuart Kirk, analista financer, ex-analista financer del banc HSBC, que va dir en públic, poder de manera una mica estúpida i cosa que li va costar la feina, va dir: a qui li importa si Miami està 6 metres per sota del nivell del mar d'aquí 100 anys? Nosaltres estem parlant del mig plaç, de 5 o 6 anys. Per tant, ens cal una revolució dels mercats financers. La pregunta que tenim és com ho podrem aconseguir. Avui ha sigut fantàstic sentir a persones com la Lucian Bella, joves activistes, al podi, que ens parlaven de el seu cabreig, la seva ambició i el seu propòsit. I jo crec que una de les coses que més m'anima és veure com els joves i les joves avui es mobilitzen per canalitzar les accions positives. Però compte, si intenteu tornar cap als 60, que és quan jo era adolescent, en fi, a la dècada dels 60 hi havia moltíssim idealisme, moltíssima passió i moltíssima voluntat de canvi. Però cada cop més les coses es van complicar i jo vaig anar a la universitat amb persones que van estar empresonades durant 10 anys perquè van intentar carregar-se ministres britànics. Era una dona molt intel·ligent, era una dona molt, molt educada, però va intentar canviar el sistema i el sistema, evidentment, va respondre. Aquí tenim moltes paraules, però no mirem les paraules, mirem el patró. Aquí tenim un model que utilitzem en la tasca que nosaltres duem a terme, especialment amb empreses i a vegades també amb ministeris. I el que posa de manifest aquesta corba és que en qualsevol moment, aquí no tenim escala temporal en aquest eix, però sempre hem de pensar en 3 horitzons aquí al món. El primer horitzó arriba o està aquí a dalt a l'esquerra. Estem pensant en un món obsessionat sobre el PIB, el creixement, etc. I a llarg plaç, a llarg termini, 30, 40 anys o poder 100, qui ho sap, doncs cada cop estem posant més el focus en un altre sistema. Un sistema en què haurem de construir des de les bases un nou ordre, però aquí al mig el que hi tenim és una etapa de transició. I, evidentment, aquí tenim l'aberració muntanya russa de la corba. És un període en què cada cop anem entrant. Cada cop sento parlar més de resiliència. Em sembla que vaig sentir parlar de resiliència fa 5 o 6 anys. Eren els líders empresarials i els polítics que ho utilitzaven. Ara estem en una etapa de resiliència, de transició. Hi haurà moltíssimes disrupcions per poder treure el cap a l'altra banda i aconseguir una realitat millor. Crec que en el millor dels escenaris és aquí on ens trobem les empreses i països amb més lideratge i que encara tenen, doncs, diguem-ne, molt camí per endavant. I el llibre que acabo de plantejar ens parla de processos exponencials de canvi. Un exemple d'això que dic té a veure amb la tecnologia. Després en parlarem aquesta tarda. I heu pogut veure patrons com aquest, heu pogut veure corbes com aquesta, que han estat produïdes per un autor de ciència-ficció que també és un analista sobre l'energia. I ell doncs, és més aviat conservador pel que fa a les seves prediccions i bastant salvatge des del punt de vista de moltes persones. Ara bé, des del meu punt de vista és més aviat conservador. I el que ens diu, i això no ho veiem aquí en aquesta imatge, però ens diu, aquí falta una línia en color gris, en el mig, que serien els costos operatius de les plantes de producció de carburants fòssils. Clar, aquí estem parlant de les energies solars, el mateix aplicaria a l'energia eòlica, el emmagatzematge d'energia. Cada cop és més econòmic la producció d'aquestes noves tecnologies i la repercussió que això té pel sector del petroli, ho anomenem com ho anomenem, és una repercussió profunda, existencial, i cada cop més les empreses petroleres i també de gas natural han vist les orelles al llop i progressivament estan començant a
respondre. Crec que serà un procés molt polititzat. Un exemple el tenim aquí. Scott Morrison, primer ministre d'Austràlia, que va agafar una pedra de carbó al Parlament, la va aixecar i va dir: aquí tenim el futur. Senyor, no és el futur. I com haureu pogut constatar, ha estat derrocat en el marc d'una revolució política. L'agenda social i mediambiental és fonamental a Austràlia avui en dia, que és bastant significatiu en el cas d'Austràlia. I ara estan atrapant la resta del món en l'àmbit de la descarbonització. Els asseguradors d'Austràlia, per exemple, no asseguren noves mines de carbó, s'hi neguen. Per tant, és una era fantàstica per viure a Austràlia. Podem parlar de revolució, però un dels motius pels quals a mi m'agrada més la paraula regeneració, i per això jo hauria aixecat la mà quan he preguntat per regeneració, és perquè la regeneració és optimista. La majoria de vosaltres heu votat per la revolució perquè creieu que cal una revolució. Molt bé, no passa res. Crec que la regeneració, no obstant això, des del meu punt de vista, potser coneixeu Paul Hawking i el seu nou llibre Regeneració, però és que jo crec que darrere de la regeneració hi tenim una base de dades fantàstica, regeneration.org, l'ha elaborat en Paul i el seu equip. Aleshores, en qualsevol sector en què treballeu, en qualsevol entorn geogràfic, etc. Doncs, passi el que passi, tenim estudis de cas que ens permeten il·lustrar aquesta qüestió. Vinga, salto cap a les conclusions i m'agradaria agafar un estudi de cas força recent d'una empresa que es diu Acciona, amb seu a Madrid, que no és necessàriament positiu, i que està en l'àmbit de les infraestructures, les energies renovables, etc. I el seu president ens va convidar a treballar amb el seu personal més jove, 27, per tal de traçar una estratègia en matèria de sostenibilitat. I després del procés, aquests joves d'Acciona venien de diferents indrets del món, és una empresa global, ens van dir no ens dotarem d'una estratègia de sostenibilitat i encara menys una de 5 anys, en farem una de 10 anys i serà pel conjunt del negoci i la sostenibilitat estarà al centre sempre i de tot. Molt bé. El que és interessant d'aquest exemple és que ara estan començant a treballar amb experts en el desenvolupament del negoci per tal d'atraure els clients que no reconeixien la regeneració com un aspecte fonamental i bé, estan alimentant el sistema a través d'això. És com una campanya de màrqueting en pro de la sostenibilitat. M'agradaria plantejar a continuació unes quantes preguntes que sempre plantejo als presidents, als representants de ports, etc. I les preguntes són les següents. Imaginem-nos que poguéssim no només parlar amb els nostres fills i filles durant l'esmorzar, que poder no és gaire revolucionària, però imaginem que poguéssim parlar amb principals o poguéssim veure com els adolescents, fills de grans presidents de bancs i empreses els diuen als seus pares sou uns ecodelinqüents. Aleshores, aquest joc s'ha d'extendre. Aleshores, quan ho pensem, si poguéssim retornar a les antigues generacions, al món actual, per què creieu que votarien? Per la regeneració o per la reinversió? A on invertirien? Per quines empreses? Per quines accions? Parlem ara de la guerra pel talent. Amb qui voldrien treballar? Amb qui voldrien quedar-se durant un plaç de temps llarg? I quin idioma utilitzarien? Probablement tindrien la seva pròpia llengua. Si no heu llegit aquest llibre, Els nens de l'antropocè, us el recomano. I no només perquè és la seva veu de jove, una persona que ha viatjat arreu del món i ha debatut amb molts agents de canvi joves. Crec que és un llibre molt, molt sòlid. Aleshores, per tal d'anar ja introduint els nostres ponents, estem encantats de comptar amb la presència de la Carlota Pi, de Hola Luz, i la Carlota, em sembla que ja et presentaràs a tu mateixa i la teva història. Però jo estic fascinat pel fet que Hola Luz
utilitzi el llenguatge revolucionari, no? La revolució de les taulades, i segurament que ens en parlaràs. En segon lloc, tenim la Bethany Kobe, de FAM, de l'estudi FAM, que es centra en l'àmbit de la innovació familiar. Com veig jo això? Doncs bé, jo crec que imagina't que algú aterra en el teu terrat i t'instal·la uns panells solars i t'ensenya una manera de guanyar diners. Crec que cada vegada més persones estaran fascinades per la possibilitat d'estalviar diners i al mateix temps guanyar-ne. Però després la pregunta és, podem entrar en aquests edificis? I la feina de la Bethany gira entorn a les estructures familiars, l'evolució de les dinàmiques familiars arreu del món. Aleshores, si us plau, si voleu pujar, sereu molt i molt benvingudes. Jo m'asseuré perquè ja toca. Molt bé, conseller. Seieu on vulgueu. Jo crec que estem vivint una era extraordinària per diferents motius. Hem parlat de la pandèmia, hem parlat de conflicte, hem parlat de moltes coses. Ara bé, estem en una era molt interessant. Tenim molts desafiaments, els governs tenen moltíssims desafiaments i totes tenim moltíssims desafiaments. La seguretat energètica, la seguretat alimentària, la crisi climàtica i a més són conflictes i desafiaments que se solapen i molta gent està començant a entrar en pànic i a dir-se, mare de Déu, què podem fer? I crec que el que esteu fent vosaltres és molt i molt valuós. La Carlota se n'ha d'anar a les 6:30, per tant, en primer lloc, li donarem la paraula a ella i després a la Beth. I espero que tinguem temps per interactuar els tres i també entre vosaltres dues. Carlota, per què no ens parles amb més detall sobre la història de Hola Luz i per què la revolució és la paraula que utilitzeu com a eina de màrqueting? Doncs, clar, l'empresa Hola Luz va néixer fa 11 anys, amb la visió de fundar una empresa que es convertís en eina de transformació del món de manera ràpida i profunda. La manera com veiem el futur és un futur verd. Nosaltres volem un planeta 100% verd, alimentat per energia verda, i ho fem a través de l'ús de tecnologia i dades i de permetre a les famílies fer-se solars i tenir accés a l'energia més econòmica possible. Sou els primers en el mercat? Sí, som els primers del mercat a Espanya. Com he dit, fa 11 anys ningú instal·lava plaques solars. De fet, és molt interessant que ens parlis d'Acciona, perquè el president d'Acciona em va dir que jo era una hippie revolucionària. Potser ho soc. No sé si t'ho va dir en el bon sentit o en el mal sentit. Em sembla que en el mal sentit, però bé, no passa res. Aquí estem liderant el mercat. I després de tots aquests anys hem arribat a la conclusió que el sistema precisa d'una disrupció. Nosaltres utilitzem la paraula revolució, i us diré per què. Poder perquè la nostra visió de revolució és semblant a la teva definició de regeneració. El sistema mundial, europeu i espanyol de distribució d'energia a les famílies, tant pel que fa a l'electricitat com a la calefacció, se n'està anant en orris, ha arribat al seu final. Per què? Doncs perquè no és sostenible pel que fa a les conseqüències. És un virus, és un problema enorme. Hem estat patint durant molt de temps i ara ja ho sabem. I aquest virus que se'ns ha inoculat i que hem patit durant tant de temps, està ja generant símptomes. Una febre incontrolable. Com hem dit abans, no? Les conseqüències climàtiques, etc. En segon lloc. I crec que això també ve alimentat per la guerra. No únicament la guerra a Ucraïna, sinó també els conflictes que s'estan, diguem-ne, aixecant arreu del món, perquè, és clar, els carburants contaminen moltíssim i són els responsables de
una part del pastís bastant important de les conseqüències climàtiques que patim. I, a més, els homes que pertanyen a aquests carburants fòssils tenen la seva pròpia agenda i utilitzen els carburants com a eina de xantatge en contra de la humanitat, i ens tenen agafats pel coll. Ho veus igual? A veure, si combinem les conseqüències climàtiques que estem experimentant a resultes de les decisions del passat i del present, deia, si ho combinem amb les conseqüències del conflicte a Ucraïna que inflama allò que ja tenim, la febre arriba als 42 graus i és amenaçant per la vida. L'electricitat, els preus del gas, és a dir, el xoc energètic en què estem immerses s'està convertint en un problema econòmic i una crisi financera que ens acompanyarà durant un temps, perquè sabem que les causes del procés d'inflació són anecdòtiques, és a dir, són circumstancials, però quan es retiren aquestes causes del sistema econòmic, les conseqüències de la inflació duren com a mínim una dècada. Aleshores, si agafem tots aquests ingredients i els combinem i ho posem a sobre de la taula i ho comparem amb una dada fidedigna, segons la qual Espanya, el País del Sol, on de manera promig tenim 17.000 hores de sol a l'any i que tenim milions de teulades que pertanyen a les famílies i que es podrien convertir en noves plantes de producció d'energia, noves plantes de producció, sí. Aleshores, si fem que la revolució triomfi, si podem transformar cada edifici, cada metre quadrat de teulada en una planta de producció d'energia redistribuïda de manera molt més eficient i 100% ecològica, aleshores el redisseny que farem del model energètic serà profund i total, perquè podrem alimentar al 100% o respondre al 100% de les necessitats energètiques del país a través de renovables de manera molt més econòmica, 10 vegades més econòmicament del que ho estem fent avui en dia. I, a més, generant una nova economia de persones que poden ser formades per tal d'implementar aquest canvi. No és un somni, no és una visió il·luminada. No, a Austràlia, per exemple, el senyor del carboni, no me'n recordo com es diu, no sé d'on l'han tret, perquè és que allà tenen 1 quilowatt per càpita al Vietnam. El Vietnam no és un país especialment conegut per ser supertecnològic, però al Vietnam han pogut instal·lar l'equivalent a 7 plantes nuclears, 7.000 megawatts, en un plaç de 6 mesos a les teulades de les cases. Aleshores, el problema amb què ens enfrontem avui, o com a mínim des del punt de vista d'energia, és molt fàcil de solucionar. No ens cal esperar la tecnologia del futur, no ens cal esperar la regulació del futur, no ens cal esperar res. Ja som en el moment adequat, hem de començar a aplicar el que tenim i per això ho anomenem revolució. Ho anomenem revolució perquè nosaltres volem permetre a la gent donar poder a les persones per tal que decideixin sobre els seus propis sostres, les seves teulades, que es facin solars, que maximitzin la producció i això generarà creixement sostenible perquè no només afectarà aquelles famílies que tenen espai a la teulada, sinó a tothom que podrà estalviar un 100% de la seva factura energètica, produint per a ells mateixos i per a la resta, creant una microcomunitat de redistribució de l'energia. Nosaltres, com a Holalud, estem siguent agregadors d'aquestes microcomunitats i també construint la comunitat solar més gran d'Europa. Carlota, es pot fer sense la participació del govern? Has fet referència a la regulació, m'imagino que els governs han de participar. Ajuden els governs o ho podrien fer millor? Fa 10 anys, diguem que estem molt per enrere de l'execució, encara estem lluny d'aquesta revolució de les teulades, però sí que s'anomena generació redistribuïda. Per què? Perquè Espanya estava
ridículament prohibit, o fa uns anys era molt poc sostenible, perquè d'alguna forma volen mantenir l'estatus quo, no volen que canviï res, encara que puguin fer tallers molt interessants aparentment, però no volen que canviïn les coses. I degut a limitacions regulatòries no era ni legal instal·lar sistemes solars a les cases perquè les cases poguessin tenir la seva pròpia electricitat i encara ni parlar de produir electricitat per a d'altres. Hem fet que aquesta regulació canviï, hem estat un agent molt actiu en aquesta evolució de la reglamentació i ara ja ho tenim tot a punt. Evidentment, ens calen més desenvolupaments, necessitem, diguem, que les coses continuïn avançant, no podem parar. Però ara ja no és qüestió d'una visió política, sinó que es tracta que ens deixin executar-ho de forma més ràpida a nivell de la regulació. Fa 10 anys era impossible fer-ho perquè no estava prevista la regulació. Sí, ara m'agradaria passar a la Bethany perquè també hi ha la qüestió de saber com les persones normals del carrer responen a aquest tipus d'oferta, una energia tan barata. Però quan veiem les revolucions, quan es fan les revolucions, els líders de les revolucions o bé reeixeixen o bé van a la presó. És la definició de la revolució en si. Aleshores, en el capitalisme, en els mercats, i vosaltres esteu operant en aquest espai, el que passa sovint és que els nous pioners arriben a un punt en el qual ja no poden escalar el seu negoci de forma prou ràpida en comparació amb la competència, aleshores venen la seva empresa. Jo vaig haver de vendre una companyia que vaig crear el 97 en l'àmbit de la sostenibilitat al grup KKR. Si algú m'hagués dit que aquest seria el futur, quan jo estava treballant a la cuina de casa meva, hagués estat horripilat. Aleshores, a llarg termini, quin és el pla de Hola Luz, voleu seguir sent independents? Mira, fa un parell de mesos vaig tenir el privilegi d'esmorzar amb el CEO i el CFO adjunt d'Inca i, de fet, vam tenir el mateix professor. I, de fet, a mi va ser el professor que em va inspirar a començar Hola Luz. Va ser el professor que ens va ensenyar que una companyia ha de ser una eina per transformar el món cap a millor. I la seva reflexió era que mentre veiem que el món va millor, que el món està millor amb Hola Luz que no pas sense Hola Luz, hem de seguir avançant. Hem de seguir endavant. Perquè aquest és el propòsit de la companyia. Aquesta és la raó per la qual vam decidir obrir la companyia, executar la companyia, també per tenir un millor futur per a les properes generacions. Evidentment, en aquest recorregut, el recorregut ja dura 11 anys, 10 anys i mig, i espero que duri 100 anys més. I necessitem qualsevol tipus de partner que ens pugui ajudar en aquest recorregut. I és crucial per a totes les companyies. Totes les organitzacions han de tenir, diguem, amb elles els bons partners per fer això. I no diria sí amb aquests o no amb aquests. Jo sempre diré que sempre farem coses amb persones que uneixin les seves forces amb nosaltres per fer el que ens hem proposat de fer. I, en certa forma, en la indústria energètica hi ha unes amenaces, diguem, intrínseques perquè estem començant a veure, anava a dir un debat, però ja no és un debat. Diguem, és quelcom que està fent-se, diguem, per sota terra. I penses que estem aquí, en aquest moment així d'amenaça? Sí. És a dir, primer ens han copiat al 100%. És a dir, ens sentim orgullosos que ens hagin copiat, perquè vol dir que estem realment liderant aquesta transformació, però també ens han atacat molt. Ens han atacat a les xarxes socials, ens han atacat molt, però això també forma part del joc.
I sí, és molt difícil fer una disrupció i canviar la forma com l'energia es produirà i es consumirà. I bé, esperem que a d'altres països també passi. Però no esperem que els que no volen canviar, els que no els importen els propers 100 anys sinó el proper business plan, esperem que no responguin. Per tant, bé, ho assumim i vivim això, forma part del joc. Si no fos així, potser voldria dir que no som prou disruptius o prou valents o prou revolucionaris. Sí, és magnífic escoltar això perquè penso que en qualsevol camp de disrupció, ja sigui doncs, en l'àmbit dels drets humans, del medi ambient, com Elon Musk, per exemple, diguem que els atacs moltes vegades realment són molt durs i tu estàs plena d'optimisme i gairebé et diria, doncs mira, si saps com vendre, ho ven tu perquè s'estengui molt. Bethany, ens pots explicar la feina que feu a FAM Studio perquè m'agradaria que interactuéssiu amb dues. I penso, en certa forma, que el model de negoci de la Carlota depèn totalment de les persones normals i de les decisions de les persones normals del carrer. I bé, persones que prenen la decisió adequada. Quina feina feu vosaltres? I quina és la relació entre les dues? Sí, jo soc empresària, dissenyadora i educadora, ho he estat durant molts anys, i de fet el meu primer negoci abans de FAM va ser un negoci dins del món de l'educació, sempre he estat en aquest món. Vam començar aquest negoci perquè vaig tenir el meu primer fill i vaig anar al departament de joguines d'una botiga i em vaig deprimir perquè estava tot molt basat en el gènere, no hi havia tecnologia que fos productiva, basada en l'aprenentatge, vaig pensar que era una tecnologia molt consumista, així que vam començar aquesta empresa que el nom ja era revolucionari, es deia Take Will Save Us, la tecnologia ens salvarà. I realment volíem que els nens fossin productors de tecnologia i no només consumidors. I vam veure que hi havia una mancança increïble en el que s'ensenya a l'escola, on la tecnologia doncs, no s'ensenya bé. I alhora, bé, quan es va anar desenvolupant aquesta empresa, el que hem vist amb el temps és el que tu has descrit, aquesta incapacitat de créixer ràpidament perquè no tenim els recursos necessaris, per no mencionar el Covid, etc. Però hem vist que la indústria tracta els pares com carteres, com moneders. Diguem que és un sistema basat en les transaccions i no se'ls considera com a participants en les decisions amb els seus fills i filles. Tots hem de guiar aquest futur que és tan confós. Per tant, després de prendre'ns un temps, vam començar a pensar en quin model volíem tenir per ajudar les famílies a realment prosperar en aquesta propera dècada. Una dècada amb crisis existencials al voltant del clima, també la participació a la política per part dels joves. És a dir, veiem que s'estan creant plataformes per a joves que provoquen estrès al final. I després també hi ha aquesta mena de desig de reconnectar amb la naturalesa i la nostra existència com a part de la natura. No estem separats de la natura. I aleshores aquests es van convertir en els pilars per a la nostra organització. Som un estudi d'innovació social. En aquest cas és un estudi que co-creem amb partners. No estem donant un servei al client final, sinó que som una espècie de coalició d'organitzacions que intenten crear productes, serveis i experiències que reforcin i recolzin aquestes famílies per a la innovació. Nosaltres parlem d'una família regenerativa. Estem una mica allunyant-nos d'aquest model de família nuclear, que ja no ens fa molt de servei. Hi ha molta ansietat a les famílies, els pares són realment campions de la resignació, hi ha recerca científica que estudia
la família extesa i la comunitat com a una part important de la nostra espècie. I després també tenim aquestes normes socials que estan canviant i persones que intenten viure de forma comunitària, compartir més. Hi ha una mena de revolució de les famílies que intenten realment trobar una nova manera d'existir en una societat en la qual tenim incertesa i potser hem pres les decisions incorrectes. I ara tenim un grup de joves que necessiten diferents capacitats, diferents experiències per a aquest nou futur. Estem transicionant, de fet, cap a un futur desconegut tots junts. És a dir, al centre del que feu teniu el joc. És així? I ara aquesta pregunta considera com una pregunta també en aquest sentit. És a dir, si mirem les joguines que els pares compren per als seus fills i filles, vosaltres, és a dir, d'una banda podríem produir joguines d'una millor manera, d'una manera més sostenible, i una altra possibilitat és, per exemple, crear robots que cantin cançons als nens, que això sigui revolucionari. És a dir, hi ha alguna forma en què es pugui monitoritzar l'impacte d'aquest negoci, d'aquesta activitat empresarial en els més petits i en els més joves, en com veuen el món i com pensen en el futur. Sí, penso que el que hem après, i molts educadors ho veuen, probablement és que quan realment dones als nens i nenes aquesta possibilitat d'agència i de creativitat, es crea confiança en ells. Ells ja ho tenen, això, però es fomenta. I quan hem vist, per exemple, nens i nenes que programen els seus jocs o que creen consoles de joc, o quan creen coses, o quan juguen amb detectors per a plantes que els diuen quan han de regar. És a dir, són projectes temàtics, és a dir, són projectes amb els quals aprenen coses. I la creativitat, el pensament creatiu, la resolució de problemes. Quan hem vist això, hem vist que nens que no eren creatius o que no eren bons amb la tecnologia, a través d'aquests projectes troben confiança en si mateixos. I quan s'aprèn així, hem vist que la motivació és molt més elevada i la retenció també és més elevada. Per tant, aquest tipus de mètriques són les coses que utilitzem per introduir-les al nostre procés de desenvolupament. I veiem que hi ha aquesta forma d'aprenentatge més creativa basada en projectes i això també és bo per a grups de nens i nenes més diversos. Els nostres productes van bàsicament cap a les noies i no és perquè ho haguem venut així ni perquè siguin d'un color o d'un altre. No. És perquè proporcionem aquest tipus d'entorn d'aprenentatge. Ara tornaré a la Carlota un moment, però m'estàs fent pensar en l'humor. És a dir, bàsicament, treballem amb empreses que són organitzacions molt grans, molt poderoses i moltes vegades es veuen com molt competitives i molt limitades amb la regulació, però una de les coses que sempre dic als col·legues més joves de les companyies amb les que treballem és que se centrin en el joc, en l'humor, perquè només si tens això, si pots treballar amb humor, pots realment tenir més innovació. I em sorprèn que els revolucionaris normalment no tenen sentit de l'humor. I m'agradaria realment trobar més persones revolucionàries amb bon sentit de l'humor. Carlota, tu tens fills. Has vist alguna prova d'ansietat climàtica en els teus fills o no? Abans de respondre't això, m'agradaria dir que un dels nostres principals valors és divertir-nos a Hola Luz. És un dels nostres valors principals i això no vol dir només riure amb els companys de feina, sinó també sentir-nos connectats amb el que fem, sentir que tenim aquest propòsit robust i que estem produint el resultat que volem produir de la nostra feina. I això és molt important i ho ha de ser. I això també és molt divertit. Evidentment,
és un món difícil, de vegades. Estem intentant resoldre el futur i de vegades això és molt complicat. Per tant, el sentit de l'humor i riure de nosaltres mateixos també de vegades és crucial i és un dels nostres valors principals. I quan contracteu noves persones, ho busqueu? Evidentment. I com ho feu? Com ho sabeu? Penso que es nota quan preguntes a una persona com resoldria una situació difícil a la seva vida, es nota si aquesta persona somriu mentre parla o si ho explica amb una mica de sentit d'humor, aquest humor suau, això es nota. I, evidentment, hi ha moltes persones diferents i molts tipus de persones diferents. I hi ha persones que només veuen la part negativa de les coses. I bé, és injust. Perquè aquests pessimistes sempre semblen intel·ligents, oi? Però no es pot fer res amb aquesta gent pessimista, perquè és amb optimisme que es poden construir coses. Per tant, hem de buscar persones que són optimistes per a l'acció. Jo sóc optimista per a l'acció. I de vegades la gent diu, no, mira, és que jo he nascut així. No, és quelcom que pots escollir. I, per tant, jo penso que és obligatori tenir optimisme a la vida per reeixir com a mare, com a empresària, com a game changer i, evidentment, per poder resoldre el futur i solucionar el futur. Nosaltres, com a empresa, busquem aquest tipus de persones optimistes que ens ajudin a trobar el camí per arreglar les coses en lloc d'intentar explicar per què estem en aquesta situació tan terrible. Moltes persones de la sala coneixen la Luz i en línia també, però quantes persones teniu? Quina és la vostra mida? Som unes 600 persones ja i tenim una facturació de gairebé 1.000 milions. Fa 3 anys que som a la borsa i estem creixent amb un percentatge anual de 40%. I sí, i som rendibles. Som una companyia que ens sostenim per nosaltres mateixos i això és molt important perquè això vol dir que podem decidir amb qui treballem i poder triar les organitzacions amb les quals ens sentim connectades. Sí, parlant de la revolució social i de la democràcia social, Starbucks ara tenen una trajectòria molt important i ara estan sent sindicalitzats, és a dir, vosaltres? No, nosaltres no tenim sindicat per elecció. Bé, no, perquè els membres del nostre equip no han pensat que fos necessari. I penso que també això parla de la nostra empresa. No han pensat que fos necessari. I per a nosaltres és molt important quan contractem algú, és molt important que la persona se senti connectada al nostre propòsit, perquè al final és el que més importa. I molta gent diu que només els joves volen estar connectats al propòsit de l'empresa i diria que no, és transversal, diria que és una necessitat universal. No té res a veure amb l'edat, tot i que, relacionat amb la teva primera pregunta, evidentment, els joves són molt més conscients de les emergències climàtiques i del fet que hem d'actuar des de ja. I, evidentment, les meves 3 filles, la del mig avui fa 13 anys, per això he de marxar abans, doncs qüestiona molt les coses i me'n sento molt orgullosa perquè penso que he fet la meva contribució pel que fa al seu pensament crític i també el fet que siguin exigents. Fa 25 anys, Gaia, una de les nostres filles, va ser empresonada durant 3 dies perquè va tallar una autopista amb 5 altres companys perquè un dels ministres al govern a Escòcia l'havia obert. En aquell moment em vaig horroritzar. I ara no, perquè és a dir, m'agradaria que els joves no haguessin de fer això. I volem que els joves puguin treballar conjuntament de forma constructiva. Hi ha alguna pregunta que tens per a la Carlota?
sobre el model de Hola Luz. the sort of the universe of family dynamics and so on. Any thoughts? Yeah, I mean, we talked a little bit about this. Sí, hem parlat una mica d'això abans. Discussed. One was, this generation that's growing up. Hem parlat d'aquesta generació que està creixent i que Sector and ha de tenir les capacitats per treballar en aquest sector de les renovables. kind of, an obvious area of focus, but I'd love to talk more about, I m'agradaria que parlessis més de com vau créixer. what kinds of young people are they older, are they younger, is it in schools? So when we started first the Rooftop Revolution, Quan vam començar, we are by nature a software developer som una companyia de desenvolupament de software al principi 10 years ago, and this is what we were very good at 2 years ago from now. i And when we came up with the Rooftop Revolution, with this revolutionary system, quan vam crear aquest sistema revolucionari, production power plant, we thought, okay, so we are going to vam pensar engineering, and then en tota l'enginyeria such an IKEA i vam almost everyone will voler crear com una mena d'instruccions d'IKEA not homeowners, but per donar ganes a les persones d'instal·lar aquest tipus de panells a les cases, very easy to scale, and that's per poder escalar molt ràpidament el model. one of the biggest mistakes we ever did. Però aquest va ser un dels primers errors perquè To build the Uber, va ser com intentar crear un Uber utilitzant els taxistes. they didn't want to treat our potential customers as we really wanted. Va ser un error We realized that we i ens vam adonar own team que havíem de crear el nostre equip on somebody's couch, perquè tell them és molt difícil how is it going seure al sofà d'algú i dir-li mira, això farem això a la teva taulada i això canviarà la teva vida d'aquesta forma. És a dir, to do like out of the blue. And then s'ha de fer d'una forma ben feta i ens vam adonar que havíem de formar els nostres propis equips i va ser difícil trobar persones prou formades has the skill set que tinguessin les capacitats tècniques i també aquesta interacció humana que volíem per als nostres clients. I aleshores vam llançar l'acadèmia we have trained i hem format gairebé 200 persones en un any i un trimestre i algunes d'aquestes persones ja són electricistes professionals, diguem, que s'han format en com fer en aquest camp. No és només autoconsum, això és només per a les persones riques, diguem que ho fan tot per elles mateixes, per estalviar elles i ja està, però no fan res pels altres. I després hi ha d'altres persones que han decidit canviar de carrera. Per exemple, tenim cambreres o teníem també persones que treballaven en hotels i que han canviat de sector i que ens centrem en les dones, de fet, i ara estan canviant de carrera. I ens hem adonat que també és important estar presents a les escoles amb els joves i ara tenim col·laboracions amb 2 escoles aquí de Barcelona. Els hem ofert a transformar les seves taulades i aleshores els infants també poden aprendre el que està passant a la taula de l'escola i això també canvia les seves comunitats, no només les escoles. I així podem instal·lar aquest dispositiu divertit que permet als infants comprendre també quin és el resultat d'aquest sistema solar, en lloc de dir, mira, això és un hardware ja. No. Expliquem també quin és el significat d'allò que tenen a la seva escola. Sí, és un tipus de revolució que m'agrada. Bé, abans que la Carlota marxi cap a l'aniversari de la seva filla, teniu alguna pregunta concreta per la Carlota, si al final, al fons? hear you, yes, but see you not. It all sounds marvelous. I know Carlotta for a few years, and it seems to be going really, really well. So Sembla que l'empresa de la Carlota està funcionant molt bé, fa uns anys que la segueixo, felicitats. I'm just wondering, hearing you, John, talk about this Penso que el John també n'ha parlat, aquesta diferència entre whether la regeneració i la revolució. too slow, Però penso que les coses van massa lentes, no? pace, right? És una qüestió de ritme, oi? Sabem quant temps ens queda The 2 degrees, abans que arribem als 2 graus. and
Hi ha molts sectors, l'energia n'és un, però també el sector de la construcció. Hi ha molts sectors que amb un lobbying molt integrat, uns interessos molt integrats, molt arrelats, que dificulten el canvi. Aleshores, m'agradaria saber si és qüestió de canviar els hàbits, la qual cosa és difícil amb les persones. En aquest cas, el fet de tenir l'energia d'aquesta nova manera. Fins a quin punt podem canviar la mentalitat també dels líders de les empreses públiques i privades? Com canviar la mentalitat també dels polítics? Perquè això realment avanci el ritme necessari abans que visquem tots en una sauna. Sí, exacte. És a dir, potser és una pregunta per a les dues, però Carlota, primer, si vols respondre. Bé, el fet que permetem a la gent ser un rebel d'un sofà, és a dir, des d'un sofà, perquè l'únic esforç que han de fer és trucar-nos i nosaltres ho instal·lem tot. Pensem que aquesta és la forma com realment ens permetrà transformar el món de forma més ràpida. Per què? Doncs perquè si demanéssim a algú que simplement tallessin l'autopista, molt poca gent voldria fer-ho, oi? Perquè és molt arriscat. Per això, el nostre deure és donar aquest producte que permeti a les persones, està permetent a les persones estalviar el 100% de la seva factura d'electricitat. No han d'invertir res. Per això diem que és una revolució, perquè és per a tothom. Doncs bé, un cop tens un producte així, és només qüestió d'elecció. Hem fet la nostra part, nosaltres fem la nostra part, i ara els ciutadans, les persones han de fer l'altra part. I aquí és on entra la Bethany, perquè educar i aixecar la veu i també permetre que les noves generacions prenguin decisions. Així és com podem accelerar el ritme. Sí, John Alexander, un dels meus bons amics, estarà demà en un panell, sempre diu el mateix. Jo m'he donat, des del punt de vista professional, que realment el que m'interessa són les famílies i els infants. Penso que hi ha molt de potencial i són una part de la societat que no estan ben tractades o ateses, diguem. I també penso que podem veure que hi ha més presa de decisions multigeneracional, ho hem vist aquest matí. Però això encara no és així, encara no està passant de forma significativa. Sembla que sí que s'està fent, però de forma forçada, una mica. És a dir, per a nosaltres la família és un lloc increïble perquè això es produeixi de forma oberta i amb eines i amb cura i amb respecte de veritat cap a les veus dels joves i les seves pors, les seves esperances, la seva imaginació. I crec que tant si es tracta d'eleccions energètiques o abans hem parlat d'aquest estudi al Regne Unit als 70 amb el qual el govern intentava animar les persones que deixessin de fumar i es van adonar que la persona més influent dels llars eren els nens de 7 anys. Aleshores es van centrar en el tabaquisme a les escoles i així és com van poder aconseguir que el comportament canviés. Penso que de vegades pensem que això només ho aconseguirem fer a través dels adults, centrant-nos en els adults, però no. Veiem que no ho hem fet realment gaire bé amb les nostres decisions. Per tant, hi ha algunes veus que no s'inclouen en la presa de decisions i són veus molt importants i això es pot aplicar amb altres temes, també les comunitats marginades, i penso que això és molt important. Ens queden 10 o 15 minuts i m'agradaria respectar el fet que ella ha de marxar. Molt bé. Què més podríem fer a través de Hola Luz, o podríeu fer a través de Hola Luz per tal de tenir un major impacte encara en el futur? Evidentment que hi ha coses que podem fer. El preu que paguem per la nostra independència és que el nostre ritme de creixement és només aquell que ens permet allò que podem pagar en efectiu. Aleshores, si ens podem sumar
amb els socis adequats, podrem executar les coses de manera més accelerada. Però tindran polítiques diferents. Bé, dependrà del soci. Potser són compatibles. My name's John Alexander. Soc en John Alexander. Previously referred to, just on this question of governance structures, and some of the most powerful, some of the fastest growing organisations. Algunes de les organitzacions que creixen més ràpid del món, Equity crowdfunding, this kind of doncs segurament ho han fet gràcies al crowdfunding i al fet que els clients són els propietaris de l'empresa. Ho heu fet a la luz? Ho esteu considerant? Esteu interessades i interessats en fer-ho? Perquè, clar, parleu de comunitat i això està molt bé. to understand a bit more of that. Seria fascinant. A veure, ho hem pensat, Going public almost 3 years ago. abans de... Bé, fa uns 3 anys. The path that we decided to work Però no va ser finalment el camí pel qual vam optar. Dit això, treat our customers nosaltres tractem els clients com our core. They are at the very core. el nucli dur de l'empresa i dels processos de presa de decisions. El fet que siguem una empresa cotitzada en borsa no vol dir que prenguem decisions en funció de què pensen els mercats de capitals. Nosaltres el que pensem és què passarà d'aquí 100 anys. I és per això que crec que hem de centrar-nos en aquest nucli, que són les famílies que han decidit creure en nosaltres i que esperen moltes coses de nosaltres, tenen grans expectatives amb nosaltres. Crec que d'alguna manera ens estan delegant les seves esperances i el seu dret al canvi. I nosaltres ens sentim completament responsables d'actuar en nom seu. No estem estructurats financerament des de l'òptica que vostè comentava, però sí que gestionem l'empresa des d'aquesta òptica. Em sembla que te n'has d'anar i has d'anar a buscar la teva filla. Envia-li molts petonets de part nostra. Moltes gràcies. Yeah. And just before you think you can escape, Carla, Gràcies, Carlota. Moltíssimes gràcies. I el que m'agradaria, si teniu 10 o 15 minuts, és aprofundir una miqueta més en la feina de la Bethany. Fins i tot, i malauradament, la Carlota no és aquí i hi haurà alguns àmbits que potser ell hauria pogut comentar. Hi havia una pregunta al fons de la sala. Gràcies per totes les reflexions. És una pregunta per en John. Tota la feina que has fet amb les empreses i en la transició, ens parlaves de transició, de revolució, etc. Hi ha hagut un gran debat sobre les emissions de CO2. A mi m'agradaria plantejar-te la següent pregunta. I l'aigua? I els cicles de l'aigua? I l'agricultura? I la salut? Perquè l'agricultura és un gran contaminant també. La pregunta concretament és sobre aigua i sobre els cicles de l'aigua, per tal d'intentar millorar la gestió i l'eficiència de l'aigua. Em sembla que tots i totes sabem que el tema de l'aigua, en fi, les crisis ecològiques estan interrelacionades. Com us deia, la setmana que ve aniré al Brasil i si mirem el que està passant a l'Amazona i especialment en el mandat de Bolsonaro, doncs el ritme de destrucció de l'Amazona està augmentant enormement i això està produint sequera a l'Amazones. I si mirem la situació a l'Amèrica Llatina veiem com hi ha una bomba d'aigua que es dirigeix des de l'Amazones cap al subcontinent i tot això evidentment estan interrelacionades, per no parlar de qüestions socials. Crec que un dels principals problemes que tenim, i no sé quants de vosaltres penseu que sou pensadors sistèmics. Avui en dia, en tot el que fem, se'ns demana que pensem de manera sistèmica, especialment en una era en què els sistemes en els quals hem crescut s'estan començant a difuminar, s'estan ensorrant. Què podem fer, doncs, en aquestes circumstàncies? Jo crec que la teva pregunta sobre l'aigua és molt interessant. Fins i tot als països en vies de desenvolupament no hem abordat aquesta qüestió. En el meu país, el capitalisme
aconseguit privatitzar l'aigua i ara estem veient el resultat, i és que ara hi ha 4 persones que es queden amb els beneficis i no inverteixes en sistemes de clavegueram, etc. I ara se'ns diu no podeu nedar als rius, no podeu nedar al mar perquè està tot ple de bactèries i això és terrible. Aleshores jo crec que una qüestió que no hem debatut i també té a veure amb la dicotomia entre revolució i regeneració és el comportament destructiu terrible que veiem arreu. A vegades parlem de... És molt important penjar els ecodelinqüents. Ens agradaria penjar els ecodelinqüents en gàbies a l'entrada de les ciutats. Dóna'ns un titular. Explica'ns com seria un dia de treball teu, o poder no existeix, un dia normal. Després de liderar un... En fi, jo vaig estar treballant en una empresa molt enfocada al mercat, era d'alta intensitat, etc. I jo penso que començar a treballar en una nova organització, jo em volia sentir diferent, volia anar més a poc i volia sentir que treballava d'una manera més profunda. I què tal et va? Bé. A més, treballem amb associats de l'àmbit acadèmic i amb les famílies per fer recerca, projectes de desenvolupament i després tenim un estudi que treballa en l'àmbit de la cocreació i amb associats com Lego, Nacions Unides, negocis tecnològics que fan projectes de cocreació per desenvolupar serveis i productes que realment responguin a les necessitats de les famílies amb el principi de la regeneració en ment. Per tant, un dia en la meva vida és una barreja entre recerca, lideratge d'operacions, gestió de projectes, etc. I demà, amb 80 nens, en el marc d'aquest festival, sí, hi ha un festival de la família demà en el hall principal i demà hi haurà un projecte sobre els ecosistemes blaus basats en l'emoció. Hem estat estudiant aquest àmbit durant un any i hi ha molta recerca molt interessant a la Universitat de Berkeley i hi ha un sentiment que és diferent de l'alegria, de l'orgull i de la felicitat. El oh, quina meravella! El oh. Com mesurem el oh? Doncs a través del petit jo. I això ens interessa, oi? Entendre com se sent aquest oh i com podem fomentar aquest petit jo. Perquè el petit jo fomenta la creativitat i fomenta... Jo soc lent, Explica'ns, sisplau, què seria això del petit jo. El petit jo és una sensació que tots hem tingut alguna vegada, no? Quan estàs davant d'una sequoia o d'un entorn natural preciós i tens aquesta sensació de ser petita, de ser petit. I el que és interessant de medir aquestes experiències que ho fem a través del dibuix, amb els nens i nenes, i el que fem és veure fins a quin punt ens sentim a prop del món natural. Vam dur a terme un experiment amb la Conferència de les Nacions Unides sobre els oceans i una associació que es diu TVU, que se centra en l'art connectat amb els oceans, i el que va fer va ser celebrar una experiència de 2 hores per a nens i nenes basada en el moviment. I els nens es convertien en l'oceà, treballaven amb un ballarí i d'alguna manera corporitzaven l'oceà, es convertien en onades, en bombolles, etc. Animals, marítims o marins. I a més vam també col·laborar amb un grup de Milà, amb un grup artístic de Milà, una organització que es dedica a avaluar empreses i institucions, i vam publicar un tríptic d'avaluació on els nens poden valorar com se senten i medir fins a quin punt ens sentim connectats amb la naturalesa, molt poc, etc. I dibuixar una representació d'hom a la naturalesa, no? Potser ens sentim més grans, més petits, nens que se senten molt més grans que els arbres, etc. I el que veiem és que aquells nens i nenes que es dibuixen de manera molt petita, immersos a la naturalesa, i el que ens interessa veure és què passa amb aquests nens i nenes.
i si podem desenvolupar més eines com aquesta per a les institucions educatives i culturals per tal de generar experiències que ajudin el jovent a connectar-se amb la naturalesa, bé sigui dins del món natural o a través de experiències sintètiques, a través de la dansa, la música, etc. Ho fem d'una manera prou especulativa, però també fem feina molt pràctica, concreta i pragmàtica amb socis que han desenvolupat eines com apps, pàgines web, marques, etc. M'encantaria també veure en el temps, en el futur, com aquest tipus d'experiments, d'experiències immersives, oi? Doncs sentir-te una bombolla o una balena, doncs com va evolucionant i com ajuda les persones a plantejar-se les coses a més mig o llarg termini, poder quan tornis a pujar aquí al podi d'aquí moltes i moltes vegades, però també d'aquí 15 anys o 50 anys, doncs serà molt interessant veure quin ha sigut l'impacte cultural. Tornant al debat que manteníem amb la Carlota sobre escala. Quan tu dius que vas a poc, doncs crec que la pregunta de base que ens hem de plantejar és: creus que en certa mesura estàs traint la necessitat d'anar ràpid? I crec que molta gent assenteix, oi? La resposta correcta és no, ja t'ho dic ara. No, a veure, és que hi ha un senyor que es diu Bayo Afameleco, no sé si coneixeu en Bayo Afameleco, és increïble, és un filòsof impressionant, és professor també, i ell va escriure i diu sovint que els temps són urgents, hem d'anar a poc. I jo això ho sento molt, ho sento molt. Vibro molt amb això, com a promotora del canvi, com a creadora, com algú que vol deixar una petjada al món, crec que hem de, i jo parlo en nom propi, és que acabem cremades, acabem atrapades en aquesta roda del fer i el fer. A vegades el fet té un impacte, si no dic que no, però a vegades potser no tant, i crec que el que jo intento com a mínim practicar és no una reducció de l'impacte que tinc, sinó una manera més intencionada de treballar que generi maneres més intel·ligents de col·laboració, i és per això que col·laborem i co-dissenyem per tal de generar un impacte més gran i de manera més àmplia i fer la feina necessària per tal d'entendre on estan els límits sobre com està canviant el món, sobre com estem generant normes socials que són fonamentals per tal de resoldre la crisi existencial més gran, no? Per aquests sistemes tan grans com l'educació, que estan tan danyats. Fer més, vendre més, o com a mínim des del nostre punt de vista, en fi, és que no pots vendre prou com per... S'ha de construir el sistema, i jo, la manera com ho faig, no és venent més. Jo el que necessitava era començar a entendre els sistemes, per tal d'entendre, deia, com hem de trobar les palanques per anar endavant i deixar un impacte. Una última pregunta. Poder hi ha actors del sector educatiu que et veuen com un repte, no? Perquè ets disruptiva, fas les coses de manera molt diferent, etc. Com abordes aquesta qüestió? Aquells que són reacis al teu enfocament. Hi ha algun últim comentari per part del públic, alguna pregunta o algú que vulgui explicar-nos per què ha escollit revolució i no regeneració, o al revés? No hi ha ningú que vulgui parlar. Doncs molt bé, ja us hauré donat l'oportunitat. Com treballes amb aquells que et boicotegen? A veure, jo crec... A veure, per respondre a la teva pregunta, demà faré una ponència sobre el futur de l'educació amb un grup d'educadors fantàstics que jo diria que estan en la vessant informal de l'educació, i crec que hi ha un model molt interessant d'això que planteja una imatge de com hauria de ser el sistema educatiu i on s'estan produint els canvis de paradigma. I no és en l'educació formal, i no és d'aquells que estan en el sector, sinó dels nous actors que s'estan centrant en l'educació informal i els nous paradigmes. I com molts sistemes, aquest en concret de l'educació, ve, o el canvi vindrà de fora del sistema. Hi ha gent meravellosa dins del sistema que està intentant aconseguir canvis, sens dubte, però és com un petit càncer que intenta colonitzar un sistema molt danyat
educatiu. I crec que, and you stay close to them. com en molts sistemes, si tens una tribu i et quedes a prop d'ells i treballes de manera col·laborativa amb tantes persones com puguis en el sistema, primers ministres, desenvolupadors, professors... És molt interessant perquè no vindrà la resposta només d'una part del sistema, sinó que vindrà de tot el sistema. I crec que això, com a mínim, és la nostra experiència amb el sistema educatiu. Es tracta de trobar els membres de la tribu que estan a tot arreu, en totes les parts del sistema, treballar-hi de prop, imaginar coses, fer projectes pilots, reiterar, o iterar, millor dit, però conjuntament. I com ens diu... Com podem seguir la teva feina? famstudio.com és la nostra pàgina web i allà veureu tot el que estem fent. Sí, perquè crec que el que esteu fent és fantàstic, és sumament interessant i m'agradaria, doncs, fer un seguiment del que feu a les universitats, a les escoles de negocis, etc. Teniu, doncs, públics molt i molt diferents. Un parell de comentaris finals. Has fet referència al canvi de paradigma. Molt sovint les persones pensen en els canvis de paradigma com quelcom que passa ràpidament. Jo tenia 14 anys quan vaig llegir el llibre L'estructura de les revolucions científiques de Thomas Kuhn i va tenir un gran impacte en mi, molt més significatiu que altres llibres. No és que estigui gaire ben escrit, però en fi, és igual, en tinc 5 còpies. I sempre el consulto perquè a mi em resulta molt difícil creure el que diu sobre dues qüestions. En primer lloc, ell parla del canvi de paradigma en relació a alguns experiments que van ser duts a terme a Hannover a finals del segle XIX. Probablement sapigueu a què m'estic referint. I el que van fer va ser introduir o posar a ulleres que distorsionen la vista i que capgiren el món. I les van deixar, no? Unes hores, dies, setmanes. I el que va començar a passar va ser... En fi, les persones veien el món del revés. I el que va començar a passar en més i més persones que van participar d'aquest experiment va ser que van començar a sentir-se malalts, van començar a sentir-se desorientades i el camp visual va començar a tremolar. Aleshores, en tots els participants, el camp visual va revertir-se, malgrat seguien portant les ulleres distorsionadores. És força difícil de creure, però, en fi, el que diu en Kuhn en aquest context és que el canvi de paradigma real és això. És un dels motius pel qual, i és el segon que volia comentar, es triga entre 70 i 80 anys a dur a terme un canvi de paradigma, perquè primer cal perdre o carregar-nos a tots aquells impactats pel paradigma previ i les persones a qui han influït. Aleshores, jo crec que estem en un procés de canvi de paradigma que va començar a finals dels 50 i 60 i calculem els propers 10 o 15 anys, el tercer aspecte que ell comentava és que la curva final del canvi de paradigma, la corba s'accelera i crec que estem en aquest punt. Això no vol dir que l'evolució sempre ens dugui envers la direcció adequada, però el canvi s'accelerarà segurament de manera molt, molt significativa. És per això que penso que la teva tasca amb els fills, amb els nens i nenes, perdó, i preparar-los de manera positiva en aquest marc mental positiu és extremadament rellevant i penso que el que està fent la Ruth és molt important perquè permet a les persones obtenir un sentiment de pertinença. Sempre m'han dit, mai diguis qui vindrà a la taula rodona. En Doug Dulà també havia de venir. Però malauradament no ha pogut venir. I faig referència a ella, dic perquè al final no ha pogut venir perquè acudia a la conferència del clima de Nova York i està també contribuint a organitzar una trobada de 200.000 persones a la plaça Rockefeller. I ho dic perquè crec que estem en un punt d'inflexió i l'acceleració del canvi s'està produint. Aleshores, cada cop serà més difícil, doncs, deixar d'escoltar persones que fan coses meravelloses. Aleshores, gràcies al públic per ser aquí en aquest dia tan càlid i esperem que
us hagueu divertit i que hagueu après coses interessants. Estem a la vostra disposició. Ed, em sembla que hauries de ser tu qui tanqui la sessió.